societat més igualitària i que no és només el 8M, sinó que cada dia hem de fer que es lluiti per aquesta igualtat. Evidentment, hem avançat moltíssim. Per això també cada vegada les conductes masclistes, les conductes que queden fora d'allò que té sentit comú, es noten més i queden més evidents. I per això també cal lluitar encara molt més per poder assolir unes veritables quotes d'igualtat. Una forma en què hem volgut posar en valor i en rellevància les dones que ens han precedit i que han aconseguit fites que són absolutament importants i transcendentals per les dones que avui continuem i donem continuïtat a aquesta lluita feminista al llarg de temps a la nostra ciutat i al conjunt de la societat.